tres fills que va tindre Europa, un va arribar a ser rei de Creta. El seu nom era Minos i era un home ambiciós. General, tens l'informe diari sobre totes les ciutats que he conquistat amb el meu exèrcit? Així és, majestat. Així porto la informació sobre les ciutats conquerides per tot l'exèrcit, Atenes i Megara. Perfecte. Sóc un rei dels més temuts per la mar Mediterrània. Així és, senyor. El vostre exèrcit està preparat a conquerir qualsevol ciutat que vos ordeneu. Has de saber que sóc un home ambiciós. El meu desig de poder no coneix límits. Aviat conqueriré més ciutats i dominaré tota Grècia. Només m'entristeix una cosa. Jo no tindré un fill valor per anomenar-lo hereu del meu imperi. Minos havia tingut dues fills a la seva dona Pasífae. El dia que Minos va saber que Pasífae estava embarassada per tercera vegada, un somriure va il·luminar la seva cara. Estimada Pasífae, amb aquesta notícia que m'has donat, m'has fet l'home més feliç de tota la terra. Estimat espòs, jo també soc molt feliç. Aquesta vegada tinc el presentimet de que va ser un baró Li donarem una educació digna d'un rei. i serà estimat per tots els seus súbdits. Però quan Pasífae va donar a llum, l'alegria de Minos va quedar feta a miquetes, perquè no tenia res que veure amb el nounat que els seus pares havien somiat. Era un ser monstruós amb cap de bou i cos d'home. Per aquesta raó l'anomenaren Minotaure. Minos estava furiós. Aquest monstre no pot ser fill meu. Calma, jo te l'explicaré tot, però calma. Amb qui m'has enganyat? Amb ningú. Qui et creus que ets per parlar-me així? Val, em calme i m'expliques. Escolta atentament i creu-te el que et dic, per molt mentida que parega. Un dia estava caminant per la platja quan vaig veure un bou blanc. Un bou blanc, dius? No cal que en contes més. Ja sé el que ha passat. Ma mare també va ser víctima de l'engany dels déus. Va arribar a Creta damunt del jonc d'un bou blanc. Es va tindre els meus germans i a mi. Minotaure és el fill d'un déu. I no podem matar-lo, perquè despertarien la ira dels déus. És clar que no l'anàvem a matar. Siga com sigues, el meu fill també. Aquest monstre és una vergonya per a la nostra família. L'amagarem per a que ningú el puga veure. No amagaràs, no t'atreviràs a amagar-lo, per l'amor que el de mare que li tinc. Però les súpliques de Pasífae no serviren de res. Minos va fer cridar un arquitecte anomenat Dèdal, del qual havia escoltat parlar molt. Tu ets el famós arquitecte anomenat amb el nom de Dèdal? Així és, senyor. El meu nom és Gerald i sóc arquitecte. Has de construir un laberint. Un laberint? Sí, un laberint. Creus que seràs capaç? M'han assegurat que ets el millor arquitecte de Creta. I a més, ets inventor. No t'han enganyat. Disculpa la meva estranyesa, però és que mai havia rebut un encàrrec semblant al de vos, majestat. Desitja que ningú mai puga trobar l'eixida d'aquest laberint. Tot aquell que entre quedarà atrapat per sempre més. Bé, serà com vos ordeneu. El laberint serà un palau amb milers de sales i passadís comunicats entre ells. Qui entre no podrà trobar l'eixida mai. Perquè sempre acabarà tornant a les estances i corridors per on ja havia passat. Gerard va construir Knossos, un palau únic al món. Només un déu a la seva intel·ligència limitada podria haver trobat la sortida. Minos va fer tancar a Minotaure. Cada any obligaven a 7 fadrins i 7 fadrins a entrar en un laberint. Els joves eren presoners de ciutats que havia conquerit el rei Minos. Servien d'aliment per al monstre. Ja feia 9 anys que Minotaure vivia al laberint, quan va arribar un grup de presoners procedents d'Atenes. Camina, presoner. Demà seràs el primer plat del Minotaure. Per què rius? Què es fa gràcies que es dic? Ja és una miqueta, general, però confia en mi mateix. Sé que derrotaré al Minotaure i tornaré a Atenes. Ara el que ric soc jo. Ha, ha, ha. El que riu darrere riu més bé. Per a ser presoner es creus una miqueta descarat, no es creus? General, aquest és el jove que porteu al laberint? Així és. Este descarat serà el primer plat per a tu germà, princesa Ariadna. Ariadna era la filla més gran del rei Minos. Tan bon va notar Teseu, Ariadna notava que el seu cor s'accelerava i que necessitava
a ser jove per a ser feliç en la seva vida. Així que enmig de la nit va fugir del palau i va anar a casa de l'arquitecte Dédal. Arquitecte Dédal, necessito la vostra ajuda. Ariadna, què fas a ma casa? M'he escapat del palau per a vindre a veure-vos. En què es podrà servir un home arquitecte com jo? Estic enamorada del presoner que demà servirà d'aliment al meu germà Minotaure. Heu d'ajudar-me a salvar-li la vida, només vos podeu aconseguir-lo. Princesa, demane que traïsca al vostre pare. Si no s'ajude, em matarà. Per favor, us prego la vostra ajuda. Moriré de tristesa si no salveu el meu estimat. Les llàgrimes d'Ariadna van commoure Dédal i al final va acabar acceptant d'ajudar-la. Dédal va explicar a Ariadna va explicar a Dédal el que va de fer. Sense perdre un segon, Ariadna va, ja protegida per la llum de la nit, va anar al calabós on s'encontrava Teseu per a preparar-se per a anar al laberint al dia següent. Teseu, pren aquest fill d'aquesta espada que m'ha donat Dédal, l'arquitecte. I vaig a un fil de seda i on has passat la fulla d'or? Has de llevar el fil de seda a les portes de l'abril. Quan entres a l'interior del palau, aniràs desenrotllar el rodet a poc a poc. D'aquesta manera, quan vulguis tornar a carrer, només has d'enrotllar novament el fil al rodet. D'aquesta manera, trobaràs l'eixida. L'espada et servirà per a protegir-te del perill. No patiu, princesa. Eixiré de laberint sa i estalvi i tornaré a Atenes. A mi em faré la meva esposa. Amor meu, t'estaré esperant a les portes del laberint. a l'alba, els soldats de Minos van ir a buscar a Teseu i el van conduir al laberint. A les portes del laberint, Teseu va seguir les instruccions d'Ariadna i tot va resultar molt bé per els joves enamorats. Teseu es va enfrontar al Minotaure i el va matar amb l'espasa d'or. Al capcebre, quan Teseu va eixir del laberint, Ariadna l'estava esperant amb llàgrimes en els ulls. Tots dos es van abraçar per primera vegada i van fer-se a la mar rumb a Atenes.